El Ministeri de Foment ha aprovat el pla d'usos dels espais portuaris del Port de Tarragona. Aquest altera la delimitació exterior de la zona de serveis del port. El pla incorpora les superfícies generades per obres ja executades i suprimeix les previstes, però que no s'han arribat a desenvolupar. I també delimita la zona d'aigües en una superfície de 328 hectàrees més la zona exterior. Entre les incorporacions destaquen els 9.000 metres quadrats de l'empresa Clarian Ibèrica de Vilaseca i 26.500 metres més que són propietat del port per connectar la futura zona d'activitat logística amb un vial de servei. A més, s'amplien 15.200 metres més en terrenys també de propietat del port i amb més de 39.000 en terrenys de la Generalitat, que ara són zones esportives del Centre Educatiu de Tarragona, per dotar d'accessos viaris i ferroviaris a la futura ZAL.